Els forenses estudien si les restes òssies trobades la passada setmana als banys d'Arles, al Vallespí, són les de David Piella, el mosso d'esquadra resident a la canya desaparegut des del 26 d'abril del 2013. Les restes d'ossos i de roba van ser trobades el passat dimecres a les 11 del matí per un caçador que ràpidament va informar la germanderia francesa. Recentment, els forenses han procedit a l'aixecament del cadàver i a començar les anàlisis pertinents per comprovar si, com apunten alguns instruments, indicis, el cos podria correspondre al d'un mosso d'esquadra i concretament el de David Piella, originari de Ripoll, però que va residir a la canya abans de la seva desaparició. En la inspecció s'hi han trobat una jaqueta de la marca Quechua i uns pantalons texans, així com les restes d'un carnet que feia referència a un sindicat de la policia. De fet, durant la recerca de Piella el 2013, el seu vehicle ja es va localitzar aparcat en un voral d'un carrer dels Banys d'Arles. Els resultats de les anàlisis es coneixeran en els propers dies